Alcaldes, regidors i tècnics municipals de tota la província es donaven cita a la beneficència per a conèixer de primera mà el desenvolupament del projecte de creació d'una xarxa wifi provincial en un pressupost de 14 milions d'euros. Es la nueva fase del Zona Wifi. Hemos creado la primera gran red troncal pública de una administración que comunica a todos los ayuntamientos. Está en construcción, todavía no está finalizada, venimos a presentar la primera fase, que comunica a todos los ayuntamientos de la provincia de Valencia con una gran red de comunicación entre nosotros. 170 municipis que compten ja en una xarxa sense fil d'accés a internet de banda ampla, de màxima qualitat, contractada a preus molt competitius. Ens pareix una iniciativa molt bona i molt positiva perquè, a més de donar servici a tots els ciutadans per abaratir el cost de la connexió wifi, a més als ajuntaments també ens dona uns serveis molt bons, molt positius, ens permet tindre càmeres de seguretat, el bando a través de la red wifi, en fi, una sèrie d'avantatges molt positives. Esta xarxa sense fil, creada per la Diputació de València, permet la interconnexió de tots els edificis municipals entre si i d'estos en el centre de procés de dades de la Diputació. Es tracta de tindre internet de cap a cap de la província i, per més complicada que siga l'orografia, a preus molt competitius. Primer els ajuntaments en les nostres instal·lacions i després qualsevol ciutadà puga optar a aquest preu molt mòdic i molt assequible per a tindre wifi en cada un. Esta cobertura els suposa als ajuntaments un important estalvi de costos i la millora dels servicis públics. A més, connecta les seus municipals, possibilita l'accés a les aplicacions informàtiques desenrotllades per la Diputació, es comparteixen dades entre municipis i es realitzen servicis municipals avançats, com la videovigilància, l'atenció d'emergències o la gestió del tràfic. Un ambiciós programa en gran projecció de futur i resultats a molt curt termini, segons els propis alcaldes.